Aquest és el llibre que m'he estat llegint durant aquest segon trimestre català. Es diu Percy Jackson i els déus de l'Olimp, el lladre del llampec. L'autor és Enric Riordan i aquest llibre és de l'editorial Salamandra. Té 376 pàgines, però les lletres són bastant grans. Us dic el petit resum i he vist la meva opinió. En Percy Jackson va a un campament d'estiu per convertir-se en un heroi. Allà descobreix que és fill de Posidó, déu dels mars. I també descobreix que és un semidéu, perquè semidéu és que ets fill d'un déu i d'un mortal. I no ets ni déu ni humà, ets un entremig. Allà descobreix que el seu amic en Grover és meitat home i meitat moltó. També descobreix que es fa amic de la filla d'Atena. Que quan es fa amic de la filla d'Atena no ho sap, però després descobreix que ho és. I tots tres són enviats a una missió plena de perills durant el solstici d'estiu, perquè han de recuperar els raigs que li han robat a Zeus. Darrere aquest robatori hi ha en Luke, que és el fill d'Hermes, que és un semidéu que vol crear una guerra entre tots els déus. Aquest llibre me'l va regalar el meu pare perquè a mi m'agrada molt aquest tema de la mitologia grega. I sempre quedàvem cap de setmana i el anàvem a llegir junts. Ell llegia el seu i el meu. I així és com el vaig acabar. Hi ha una pel·lícula sobre aquest llibre, però jo no l'he vist. I ja està. Espero que us hagi agradat aquesta presentació.